Els meus pares són d'origen marroquí, portem aquí molts anys, gairebé 30 anys. He nascut aquí, tinc la ciutat d'aquí. Em dic Fàtima Arzi, tinc 15 anys i estudio tercer de l'ESO a l'Institut i Ciutat de Balaguer. M'agrada molt el dibuix. Passo moltíssimes hores amb el dibuix. De molt petiteta, recordo que ma mare em deia et recordo més agafar el llapis que la cullera, no? Penso que no hi ha millor forma de crear tu, no, el teu dibuix. Tu ho vas fent, saps que alguna cosa estàs fent tu, relaxa de tot. És algo que m'agrada. Quan t'agrada una cosa, doncs segueixes fent-ho. Tinc molta sort que hi ha aquí una mesquita, la comunitat islàmica, i clar, hem tingut professores, activitats en què t'ensenyen la teva religió, la teva cultura, i això fa que d'una part no t'oblidis dels teus orígens. Tinc molts amics creients, cristians, jueus, testimoni de Jehovà. A la meva classe, per exemple, som 3 musulmanes, noies i un musulmà. La dona té els seus drets i els seus deures, com en qualsevol altra religió. En el cas de l'home també. Però, en el cas de l'islam, la dona té tota la llibertat de triar les seves activitats. S'ha de saber diferenciar el que és propi de les cultures, els països, les tradicions i allò que procedeix de l'islam. El Ramadan és un dels pilars més importants i significatius de la religió. És un mes molt important en què s'ajunta molt la família, els amics, veïns, compartim molt temps junts, sobretot al trencar el dejuni, ens reunim tots a la taula, algo que costa fer en realitat. És un mes de molta tranquil·litat, en què tu t'apropes més al que creus, en aquest cas Allah, Azza wa Jal. I és un mes, la veritat, molt important que cada any necessitem. Ens recorda allò de que som.